Al Berguedà fem un pas endavant, millorem el porta a porta i implementem un model de contenidors tancats a la zona rural per fer la recollida més eficient, sostenible i adaptada a la comarca. Als municipis on el porta a porta funciona el millorem amb camions tricompartimentats i als nuclis rurals afegim contenidors d'accés tancats. Pots obrir els contenidors amb l'app El Berguedà Triem o amb el clauer. En els municipis amb contenidors tancats i habitatges disseminats, les obertures pels contenidors d'orgànic, envasos i paper són il·limitades. La fracció resta es pot obrir un cop la setmana i el vidre continua sempre obert. Separar correctament orgànica, paper i cartró, vidre, envasos i resta. Separar bé implica menys impropis, el que vol dir menys tones d'abocador i més material recuperat. Tenys deixalleries fixes i mòbils, recollides d'olis i tèxtils i gestió de restes vegetals. També tenim les àrees d'emergència, amb un màxim de 10 usos anuals. Consulta horaris i ubicacions a triem.cat. Els residus no són cap broma. Responsabilitza't dels teus. Informa't a triem.cat.